Bé, encara estem en el primer capítol i ja podem veure el segon tresor. Ens acaben d'encerclar els vagons del tren amb el qual hem estat a punt de caure per un precipici impressionant i com a pista veureu que hi ha un home mort a terra. Si continuem rectes i no ho heu vist ja, veureu que a part d'aquesta pistola, aquí tenim el segon tresor. La Saraswati Statue.